Fes esport saludable. Supera reptes. Guanya premis. Cada vegada que vaig a córrer, en bici, nedo, faig activitat física i utilitzo l'aplicació de Trekking, consumeixo calories. Aquestes calories es transformen en punts i els punts en premis. Vaig de registrar una aplicació de tracking i utilitzar-la. Vaig a registrar la plataforma, anar a la pàgina web, registrar-me, posar el meu correu, dades i contrasenya, haig de verificar que soc de l'Hospitalet o municipis del voltant per poder gaudir dels premis i superar els reptes. Un cop registrat, ja puc començar a guanyar premis. Obre l'aplicació, dona-li start, fes la teva activitat i dona-li a off al finalitzar l'activitat. Consulta els punts acumulats i els premis que has guanyat a la teva plataforma. Bescanvia els punts per premis. Fes esport saludable Supera reptes I guanya premis.